banda, volem un pla amb participació ciutadana. I no anem a parar, és a dir, no s'anem a conformar en un pla redactat en els despatxos, perquè ja no estem en aquesta època ni en aquest moment. És necessari que es compten l'opinió de tots els veïns, de totes les veïnes, de tots, sense exclusió. I una altra cosa serà la força social que siguem capaç d'arrossegar, de dur endavant. Quan més forts siguem, millor pla tindrem i un Cabanyal amb més futur. I per això vos dic, el compromís de la plataforma Salvem el Cabanyal és eixe. No anem a parar fins a un pla de rehabilitació amb participació ciutadana, sense exclusió. Moltes gràcies.